nascuda al cap de 9.000 milions d'anys de la gran explosió. Feta de residus d'altres estrelles. A l'inici tot eren esclats. I explosions i moviments convulsos. Matèria incandescent que saltava els aires. Després vosaltres, les partícules, ens hi vàrem replegar i replegar. I ara es van farem i vàrem compartir uns elements en la transfidra. No sé ben bé què dir-vos. Un planeta? Plutó? Potser sí o potser no. Ara, és cert que volta el Sol, però també pot ser, en ser tan lluny, que abans sols voltés Neptú, o que fins i tot fos un cos vingut d'un altre lloc que va quedar atrapat per la força del Sol. Sigui com sigui, gairebé tots els planetes també tenen cossos que hi fan voltes.